Érem soldats per l'alliberament nacional dels països catalans, i punt. Terra Lliure va significar una etapa, va desvetllar les consciències de molta gent. Era un tema que preocupava. No hi havia d'haver lluita armada, i per tant van fer els possibles per impedir-ho, això, ¿no? Terra Lliure era una realidad de un grupo que decidió optar a conseguir unos fines por una vía violenta. Terra Lliure és l'organització que ha donat pas a l'independentisme actual. L'independentisme no existiria si no hi hagués hagut Terra Lliure. Aquesta matinada, dos joves han fet diverses pintades a les seus de Barcelona de la cadena COPE i del diari El País. La Guàrdia Urbana ja els ha detingut. Són dos menors de 16 i 17 anys que a la façana de la COPE, al carrer Diputació de Barcelona, han pintat la inscripció Terra Lliure tornarà i d'altres que deien feixistes i nazis. Els nois que han passat a disminuir. Aquesta pintada es va fer a finals del 2005, 10 anys després de la dissolució definitiva de l'organització armada. Quin significat té Terra Lliure per a aquells dos joves i per als qui, encara avui, en reivindiquen el seu nom? Terra Lliure va néixer el 1979 i es va dissoldre oficialment el 1995. Durant aquells 16 anys, l'organització va fer més de 200 accions armades, accions que van provocar desenes de ferits i una víctima mortal. Les nombroses operacions policials dutes a terme contra l'organització es van saldar amb més de 300 detinguts i un activista mort a trets per la policia. 3 activistes més van morir en esclatar-los els artefactes que preparaven. Tot va acabar amb l'autodissolució del 1995. I així ho va certificar el govern espanyol un any després, el 8 de març de 1996. Aquell dia, l'últim Consell de Ministres, presidit per Felipe González, va indultar tots els independentistes empresonats o condemnats per haver format part de Terra Lliure. Era el punt final a 16 anys d'un independentisme armat, que per alguns sectors encara avui és reivindicat com a símbol. Però què va ser realment Terra Lliure? El context, bàsicament, és la transició política que es dona després de la mort de Franco. El dictador va morir dient allò que ho deixava tot atado y bien atado. Desde la emoción en el recuerdo a Franco, ¡viva el rey! ¡Viva! ¡Viva España! ¡Viva! L'única manera era intentar tallar el pas en aquesta transició, intentar posar-li pals a les rodes i per altra banda, anar vestint una alternativa independentista realment de gent que s'oposés a això. Una mica al començament, sobretot a nivell polític, va ser aquest, no? En paral·lel, doncs bé, va haver-hi gent que va anar muntant alguna estructura petita de moment de combat ja més directe, diguéssim, i d'aquí sorgeix finalment el tema de Terra Lliure. Al finals del franquisme es comença un poc a plantejar la idea de que cal una organització armada aquí. La decisió pròpiament dita jo crec que prové bàsicament d'una cosa que una mica humorísticament n'hem dit les resolucions de Fontpedrosa, perquè es van prendre aquí a Fontpedrosa, i que donen com a lloc un petit llibret apaïsat que es diu que és el psalm provisional, perquè això ja és després de la scissió amb el sant, on és allà que d'una manera altra es defineix el dir que una lluita nacional té sempre un component armat. El PSAM-P eren les sigles del Partit Socialista d'Alliberament Nacional, branca provisional, una de les dues branques en què el 1976 s'havia dividit el PSAN. Del PSAM-P en sortiria a finals dels anys 70 la formació política Independentistes dels Països Catalans, IPC, i també els fundadors de l'organització armada Terra Lliure. Eren els anys de la reforma política. En les grans decisions cal ser-hi presents. Si votes avui, demà podràs decidir. Referéndum nacional, 15 de diciembre 1976. En el moment en què hi ha aprovat el referèndum de la reforma política, etc., es convoquen les primeres eleccions
diguem-ne, en el nou règim i es fa una llei d'amnistia que no és aplicable als independentistes catalans. No s'aplica als independentistes. Això ja vol dir que l'independentisme serà un dels elements que rebrà més repressió en aquests moments. Nosaltres som els derrotats de la transició. És clar, nosaltres som els derrotats de la transició, perquè nosaltres volíem que hi hagués una ruptura amb el franquisme i vam guanyar una continuïtat de l'aparell de l'Estat, una continuïtat d'absolutament tot. La voluntat rupturista que tenia una part molt important de Catalunya, no únicament de les forces polítiques catalanes, no passava per la violència, no? No passava per la violència. Per tant, no estic d'acord amb aquest argument que ells van ser, diguem-ne, van ser coherents. Tots els partidaris de la violència van anar quedant molt arraconats, molt minoritaris. El context del naixement de Terra Lliure s'entén en el moment que la transició es tanca i hi ha grups que queden fora d'aquesta transició. En aquest moment es produeix una situació curiosa, que és que tot el moviment antisistema d'extrema esquerra desapareix, la mobilització desapareix, ve el desencant i l'únic moviment, diguéssim, extrem o agitatiu radical que a Catalunya no només es manté, sinó que creix, és l'independentisme radical. Terra Lliure és el resultat d'una tradició antiga dintre de la nostra lluita política, que són la gent que a partir d'una idea nacional la porten fins a les darreres conseqüències. Terra Lliure, en certa manera, ens recorda constantment que el poble de Catalunya té dret a pronunciar-se, no solament perquè no ha renunciat a l'autodeterminació, sinó essencialment perquè els problemes derivats de l'aplicació de l'Estatut els estem veient cada dia. És veritat que una part de l'independentisme, sobretot aquella facció més radical, queda desplaçada de la transició. Somiaven una transició diferent i, per tant, deriven cap a part de que l'Estat els manté aïllats, deriven cap a posicions més radicals, amb una certa fascinació pel País Basc. L'opció del PSAMP a favor de la lluita armada era clara, però per passar de la teoria a la pràctica calia trobar independentistes disposats a militar en una organització armada. Nosaltres, quan vam començar, proveníem d'un grupet que vam muntar gairebé a Cala i Borroca, es pot dir. I el PSAMP provisional pretenia també ja fer una cosa més en sèrie a través de la Carta de Brest. Vam intentar entablar converses amb Beta Militar, a través de la Carta de Brest ho teníem ben planejat. La Carta de Brest era una declaració conjunta de diverses organitzacions independentistes d'arreu d'Europa que va servir per enfortir els contactes entre el PSAMP i ETA. Uns contactes que havien de servir per estructurar la futura Terra Lliure. Les primeres converses que vam tenir amb Beta Militar perquè ens donessin nocions va ser el Bergaretxe, àlies Argala. Vam tenir dues trobades amb ella a Lourdes, la tercera no va poder reeixir perquè vam pelar, però ja estava fet el fet ja estava fet. Llavors vam marxar al Nadal del 78, ja estava combinat per anar a Euskadi. Anem a Euskadi, allà ens va rebre la Ioies i el Chomin, que són els dos que ens van rebre. Ens van explicar les paraules sagrades del Chomin, que per mi la recordo tota la vida, va dir, abans que res, hola, buenos días, i ens va dir, un comando armat té de vida de 3 mesos, amb sort. D'aquí 3 mesos, un o dos de vosaltres morts, algú a l'exili i l'altre al talego. Esteu disposats a continuar? I això va ser el gerro d'aigua freda que ens vam fotre des del principi. Nosaltres en aquell moment, 18, 19, 20 anyets, vull dir, anàvem a totes. En aquells contactes inicials, els integrants del que després seria Terra Lliure van rebre els primers cursos de formació militar i també les primeres armes i els primers explosius.
Aquells cursos i intercanvis d'armes es van fer al País Basc francès, l'anomenat Iparralde. Yo diría que entre el año 75 y 80 Iparralde cumplió una función muy importante. Había muchos miles de personas refugiadas y entonces entre esos refugiados que eran militantes políticos activos, pues había una creación política importante. En el Estado francés existen, desde el punto de vista del independentismo vasco y catalán de aquellos tiempos, pues partes de Cataluña y partes de lo que es el País Vasco, que entonces se llama Euskadi, que ahora se llama Euskal Herria. És una relació política, més que una relació estrictament militar, encara que hi havia hagut intercanvi de material. Se'ls hi passen detonadors i ells ens passen armes. Això és un dels moments que jo hagi viscut. Es parla de l'anàlisi de la situació política i de que, per tant, quants més punts de conflicte hi hagin, més es debilitarà el postfranquisme espanyolista, no? Tots els fundadors de Terra Lliure coincideixen a l'hora d'afirmar que, més enllà d'aquelles trobades dels anys 70, mai no hi va haver cap altra col·laboració amb ETA. ETA no tiene nada que ver con Terra Lliure. A mí no me salió esa conexión. En las investigaciones que yo hice sobre Terra Lliure nunca apareció una conexión con ETA porque fueron hechos concretos respondiendo, como digo, a unos indicios muy determinados. Un cop fets els cursos de formació militar al País Basc francès, a principis del 1979 entrava en acció el primer escamot del que posteriorment seria Terra Lliure. Però les seves primeres accions van acabar en tragèdia. Terra Lliure, quan va néixer, va enganxar moltíssim amb la gent jove, però clar, una organització jove que neix i la primera de canvi, al seu naixement, li maten els seus principals líders, Martí Marcó, metrallat per la policia, Félix Goya rebentat amb una bomba. Nosaltres, els que quedàvem a la presó, dius, home, va ser una cosa bastant dura. I això va marcar molt també les consciències, no? Vam dir, hòstia, no estem jugant. El 26 de gener del 1979, quan l'escamot estava a punt de fer un atracament, Martí Marcó moria tirotejat per la policia. Aquella mort va obligar l'embrió de Terra Lliure a aturar tots els seus plans. A més, el fet que Marcó fos militant de les joventuts d'Esquerra Republicana va desorientar tant la policia com els partits polítics. El primer mort de Terra Lliure era justament un militant de la JERC i en canvi Esquerra Republicana no va voler saber res de reivindicar aquesta persona com un lluitador, sinó que van intentar atribuir a la seva mort a maniobres estranyes i un segrestament de l'extrema dreta, etc. No era res d'això. 4 mesos més tard, el 2 de juny del mateix 1979, el grup reprenia l'activitat i Félix Goñi perdia la vida en esclatar-li un artefacte explosiu quan es disposava a col·locar-lo. Nosaltres érem soldats per l'alliberament nacional dels països catalans, i punt. I complíem ordres i acatàvem ordres, i res més. No teníem intenció de pensar, ostres, faràs mal, o no, érem soldats. Rebíem ordres i les acatàvem, o les podíem discutir. Hi havia diguem que era un exèrcit més democràtic en el qual discuteixen les ordres. Dius, escolta, això no podem fer-ho. Però el sentit aquest no el teníem. S'ha de fer això, es fa, i punt. Jo crec que la militància de Terra Lliure era d'un raonament polític excessivament primari. Segurament hi havia molt de voluntarietat, diguéssim, aquí, no? Però hi havia elaboració política pràcticament zero. 2 dies després de la mort de Félix Goñi, la policia detenia els integrants vius d'aquell primer escamot, que quedava totalment desarticulat. Però ni els 2 morts ni les posteriors operacions policials no van aturar el procés de gestació de l'organització armada. Jo vaig entrar a formar part de l'organització armada quan encara no tenia, per dir-ho, ni un nom en concret.
i vull a finals del 79, principis del 80, motivat per una sèrie de sensacions que em va comportar el meu compromís polític al llarg de la dècada dels anys 70. No? Aquella entrada de nous militants va coincidir amb l'aparició d'una nova organització política de suport, els Comitès de Solidaritat amb els Patriotes Catalans. Els comitès s'ha d'entendre com una relació política, sobretot, però també humana, entre els represaliats, els detinguts, les famílies, els advocats, que són una peça clau en aquest tipus de processos, i el moviment, en aquest cas el moviment polític. Si aconsegueix que familiars, represaliats, advocats i moviment polític vagin a la una, com va ser en el cas nostre, i que nosaltres, que evidentment teníem un entorn molt favorable a nosaltres, doncs això dona un salt qualitatiu important. I això va passar en aquell moment. En aquest moment en què neix Comitès de Solidaritat Patriotes Catalans, Terra Lliure es consolida. I mentre els comitès de solidaritat amb els patriotes catalans treballaven per cohesionar l'entorn polític de la naixent Terra Lliure, els fundadors del grup armat acceleraven els contactes amb Època, una organització armada, aleshores inactiva, però que durant els anys 70 havia comès desenes d'atemptats. Època era la sigla de l'Exèrcit Popular Català, un grup que mai havia reivindicat les seves accions, tot i que la policia li atribuïa, entre altres, la mort de l'empresari José María Bultó, al maig del 1977, i la mort de l'exalcalde franquista de Barcelona, Joaquín Viola, al gener del 1978. Les operacions policials posteriors a aquelles dues morts havien aconseguit desarticular bona part d'aquella organització. Època, als anys 80, té unes dificultats humanes, llavors hi ha una sèrie de gent que comparteixen els nostres plantejaments i nosaltres compartim els seus, i arribem a la idea de que el millor per tots plegats és que fem una sola organització, que fiquem en comú experiències, eines, logístiques, infraestructures, tot plegat, i decidim la gent d'Època tirar endavant amb una altra organització que després es dirà Terra Lliure. És la confluència de dues línies, diguem-ne, dintre l'independentisme, que semblava que no tinguessin que anar juntes mai, i en canvi a partir d'aquest moment, diguem-ne, amb l'acció s'ajunten, que és la línia una mica del Front Nacional, ja que bona part de la gent d'Època, i sobretot els que s'integren a Terra Lliure, doncs provenen del Front Nacional, i de la gent que prové de l'independentisme més, diguem-ne, d'esquerres o socialista, diguem-ne, com vulguis, com els que venien del Sant Provisional. La gent d'Època que aterrem a Terra Lliure, que intentem fer és una mica, des del meu punt de vista, intentar fer un treball més formalment seriós, diguem-ne, que no pas el que era l'estil Terra Lliure inicial, per dir-ho així. Jo penso que per època hi va haver un moviment d'entre 60 i 100 persones. Potser es considerava el grup de l'estat espanyol de lluita armada més ben armat, amb més logística, fins i tot en aquell moment pot ser que els bascos. L'experiència militar d'Època era molt superior a la de Terra Lliure, un fet que s'explica pels orígens d'Època, una organització clandestina que, sense cap moviment polític que li donés suport, s'havia articulat al voltant de Jaume Martínez Vendrell, dirigent del Front Nacional de Catalunya i militar de carrera. En Jaume Martínez Vendrell provenia d'una gent que s'havien enfrontat amb les armes de l'Estat, que havien fet la resistència, que havien col·laborat amb les forces aliades en contra del franquisme per recuperar les llibertats nacionals de Catalunya. Dins del front hi havia molta gent que no hi era partidària tampoc de la lluita armada. El que hi ha és que Martínez Vendrell era un home que per les seves característiques personals era apreciat, inclús per la gent que estava absolutament en contra de les seves idees en aquest sentit. Era un home apreciat. La
policia va detectar els contactes entre època i el nucli fundacional de Terra Lliure, i entre finals del 1979 i principis del 1980 va detenir una trentena d'independentistes acusats de pertinença a banda armada. Però, malgrat aquelles detencions, l'organització va consolidar la seva estructura i a finals del 1980 es va batejar oficialment com a Terra Lliure. El nom de Terra Lliure es proposa en un moment determinat per donar-li una identitat en aquesta organització que estava d'alguna forma construint. Utilitza la paraula terra com a pàtria, com a lloc on la gent actua, no? Que és una paraula del segle XVII, XVI, en aquest cas és un enllaç històric, i la idea de llibertat, que és una idea, diguem-ne, molt global. Terra Lliure va començar a reivindicar les seves accions a finals del 1980, però no va ser fins al 21 de maig de 1981 que en la seva 9ª acció l'organització armada va trasbalsar tot el mapa polític. Aquell dia, Terra Lliure va segrestar Federico Jiménez Los Santos, un dels principals impulsors del Manifiesto dels 2300, un document que denunciava una suposada persecució del castellà a Catalunya. Després de setmanes de preparació i seguiments, un escamot de Terra Lliure format per 6 militants va rebre l'ordre de passar a l'acció. Van començar el seguiment a Santa Coloma de Gramenet, on Los Santos feia de professor de secundària, i el van seguir fins a Barcelona. En un stop de la plaça Molina, 2 activistes van entrar al cim Camil de Los Santos, el van encanonar amb les pistoles i van conduir el cotxe per la Diagonal fins al que aleshores era un descampat a l'entrada d'Esplugues de Llobregat. Allà van lligar Los Santos a un arbre, li van disparar un tret a la cama dreta i van amenaçar de matar-lo si no abandonava el país. El context és el manifiesto contra el català, els espanyolistes se senten forts. Aturar aquesta gent vol dir no tenir el dret a tot, sinó que en un moment determinat les coses s'han de parar. I per tant, diguem-ne, cal un cert nivell de violència respecte a aquesta gent, perquè, entre altres coses, només entenen aquest llenguatge. El Jiménez Los Santos, com a l'altra persona ingrata als països catalans, el que s'havia de fer és agafar-lo i portar-lo fora del país. Va ser objecte d'una condemna molt unànim i, a més, això que no du enlloc, per altra banda, vull dir, però a més l'únic que pot provocar són prejudicis per nosaltres. Jo crec que l'acció contra Jiménez Los Santos va ser absolutament negativa i la prova la tenim cada dia quan engeguem la ràdio. ¿Pero estos qué piensan? Que pueden quedarse con todo el negocio de España y además no poner nada, pero bueno, pero ustedes aquí acaban de inventar las colonias. A ver si se creen que van a vivir a nuestra costa. ¿No eran ustedes los oprimidos? ¿Qué cara más dura? Es de una cara dura, es de un egoísmo, de una insolvencia moral. Es una cosa tan lamentable. Està més que comprovat que quan tu generes ràbia, odis, etc., després això és molt difícil de resoldre. Poc després de l'atemptat, Los Santos va escriure una carta a l'anterior president de la Generalitat, Josep Tarradellas, on li comunicava la seva sortida del país i la seva renúncia a encapçalar una candidatura espanyolista al Parlament de Cataluña. El momento estratégico clave, la oportunidad histórica, se daba en las elecciones del año pasado y era necesario aprovechar esa coyuntura para frenar lo que, en caso contrario, sucedería. La avalancha de demagogia nacionalista de Pujol. Pero no será posible, porque ya no voy a vivir en Cataluña. Només un mes després d'aquella acció, el moviment catalanista Crida a la Solidaritat va omplir el Camp Nou en el seu primer gran acte públic, el macroconcert Som una nació, encapçalat per Lluís Llach. Terra Lliure va aprofitar-ho per presentar-se públicament per primera vegada, llançant milers d'octavilles entre el públic. Amb aquesta festa, enmig de cants i danses, volem reafirmar els 4 vents que som una nació.
La crida de Terra Lliure que es fa en el camp del Barça és realment resumir en 4 punts que fossin, diguéssim, molt fàcil d'entendre i de reproduir i de que la gent se'ls anés passant, etc., de què pretenia aquesta organització, i això és el que es va fer.